El centre amb més necessitat de reformes a causa del seu mal estat és l'Institut de Secundària Eixarc de Santa Eulària. De fet, aquest institut va ser la primera infraestructura educativa que Antoni Vera va visitar com a conseller d'Educació. Ara el que queda per licitar és la reforma de l'edifici annex on hi ha el gimnàs i on es feien tallers accés que roman tancat a causa de la seva perillositat. Si Eixarc acabant de licitar la reforma de fusteries per 1.200.000, durant tot l'any hem estat fent obres, tant de climatització com diferents obres de reforma de façanes, de reforma de centrada, i a més mos queda, i licitarem ja en un curt termini, aquesta reforma de l'edifici annexa i el gimnàs. També són prioritaris la construcció d'un nou institut a Vila i un nou col·legi a Santa Eulària. La prioritat a dia d'avui és l'escolarització a Eivissa. Estem fent feina amb això. De fet, s'estan redactant i són els primers que van posar en marxa un nou FEIP a Santa Eulària i un nou institut a Eivissa. I els estem donant prioritat, juntament amb altres, perquè se pugui licitar l'abans possible. I a partir de setembre es licitarà la construcció d'un nou gimnàs al Col·legi de Can Misses, el més antic de l'illa d'Eivissa.